El ple extraordinari urgent 2/2025, aprovant la urgència del ple. Sí, mos ho vau... A veure, si no ho diguéssiu abans és més difícil combinar-ho, però sabent-ho només faltaria. El punt 2 és l'aprovació de l'acte del ple ordinari 1/2025. Alguna cosa? No, està tot bé. S'aprova? Envia del tot. El punt 3 és l'aprovació del conveni amb el Comeve i la Fundació Josep Carol. És, igual que cada any, que hi ha el camp de treball del jovent per mitjà de la Fundació Carol i és el conveni a 3 bandes entre el Comeve, l'Ajuntament i la Fundació. A favor. Nosaltres també a favor. El punt 4 és l'aprovació del projecte de l'obra de la llar d'infants i els tracalets. S'ha d'aprovar el projecte en memòria del projecte de la llar, que ha quedat al final per 20 places, i ara que ja tenim també adjudicada la subvenció, se passarà, si es creu convenient, si s'aprova el contracte, a licitar l'obra. S'ha demanat o s'ha demanat i s'ha atorgat ja? S'ha demanat i s'ha atorgat ja. I quan n'han donat de subvenció? El mateix que ens havien de donar, el 120 i alguna cosa. 121. Sense. Vale, pujar i tot 120. Està bé perquè el projecte he vist que puja 171. Va ser allò que ja venia de quan altres, que hi havia l'error de les places, que no ho justificava i venia l'altre 25. Bona tarda. Quasi ja acabem. L'error és que s'han anat arrossegant, que es van arrossegant durant totes les convocatòries i clar, com que després en el pla de transició també podíem, al ser augmentar les places i tot, se podia entrar, s'ha suplit la diferència en el fons de transició. A favor, nosaltres. Nosaltres també a favor. El punt 5 és l'acord de concessió del bar de les piscines. S'ha anat una mica tard potser perquè també esperant els anteriors arrendataris que ens tornessin resposta ha anat passant el temps, però tot i això hi ha la concessió del bar en més o menys les mateixes clàusules que els anys anteriors, són 100 euros mensuals en una garantia de 300 i hauria a partir del 23 de juny. Més o menys, hi ha algun altre canvi o no? No, els canvis són estos. L'únic, el que he dit, que s'ha baixat la garantia de 6.300 i la mensualitat s'ha mantès igual, l'horari, i l'únic canvi és la pròrroga, que serà no és unilateral, sinó serà l'Ajuntament que acceptar la pròrroga l'any que ve si volguera l'altra persona. I quants dies hi ha per presentar oferta? Per presentar oferta, és una publicació ara, i per presentar serà 5 dies hàbils, que la pràctica són 7 o 20 naturals. Just de temps, però que surt algú. Esperem que sí, també s'ha baixat la garantia també per això, perquè sigui més accessible a la gent. Al final la garantia, si fas un bon ús, te la tornen. Això sí, però si d'entrada hi has de ficar més diners, sempre pot ser més costós. Passem a votar. A favor. El punt 6 és l'acord de la pròrroga del conveni interadministratiu del CEIAR. Com sabem ja per tercer any no hi és ja la pròrroga aquesta. Arriba cada any el conveni. A favor. Nosaltres també a favor. I l'últim punt és les festes locals pel 2026. No sé si heu mirat vosaltres el calendari o si teniu alguna proposta. No, entenc que una és de consens, que és la de la Vespra de Santa Magdalena. És 17 d'abril. I l'altra no sé si teníeu pensat alguna o no. Han mirat i hi ha molts pocs ponts l'any que ve i l'únic que quedava, o l'únic que hem vist, si no ens hem equivocat, l'únic que queda és el 7 de desembre. Sí, el 7 de desembre. Perquè és dilluns, la Constitució és 6 del diumenge i la Immaculada el dimarts. A favor. Vols mirar? N'hi ha algun més? És diumenge. El 7 és diumenge?
No, dilluns, si no ho hem vist malament. 26, eh? 26. Ah, perdoneu, m'havia entès el 7, perdoneu. Vale, ok. 26... Vale, perdoneu. Sí, el 7 és dilluns, no? Sí, correcte. No, que a vegades en això... Correcte. M'he equivocat per això. Sí, número 25. Pues avanti. Pues abans, Cap problema. Pues s'acabarà l'extraordinari d'avui. Gràcies. N'haurem de fer un en 2 setmanes, no? Sí, d'aquí 2 No setmanes. calia córrer tant. Eh? Que no em calia córrer tant. Ja ho hem dit. Quasi. Vale, pues en marxa.